Vacances complicades a Masella, no us enganyarem. El tancament perimetral de la Cerdanya ha suposat un revés molt fort per tota la comarca i també per la nostra estació. Malgrat tot, entenem que la situació era molt complicada i que ara el que ha de prevaldre per damunt de tot és la salut de tots i totes. Tot i així, aquí seguim oberts per compromís amb la comarca i perquè la gent que viu a la Cerdanya pugui pujar a esquiar. Seguim oberts i a més hi ha molt bona neu, fa molt de fred i no sabem si seguirà així. Volem preguntar-li a la Gemma Puig. Gemma, quina previsió tenim? Seguirà fent aquest fred intens els propers dies? Doncs la veritat és que sí, aquest fred ha vingut per quedar-se. Ja fa dies que diem que aquest aire fred es manté. Tindrem pocs canvis els propers dies. Aquest front que ens ha creuat dilluns ha deixat una mica més de neu, però no gaire, perquè són fronts atlàntics i per tant no acaben d'arribar del tot aquí a Masella. I de cara a demà, dimarts, el que tindrem és més núvols, un cel mig ennuvolat. Podria tornar a nevar molt feblement, això sí, a qualsevol cota, perquè amb aquestes temperatures tan baixes que tenim, la cota neu se situa entre els 600 i 700 metres i mantenint aquestes temperatures molt i molt baixes. A dalt a la Tossa, entre menys 9 i menys 5 graus, per tant, àmpliament negatiu. De cara a dimecres tindrem un matí més sol i a la tarda es tornarà a ennuvolar, però igualment tant dimarts com dimecres sense vent, i això també és bona notícia, perquè tot i que les temperatures es mantindran baixes, no farà vent i per tant la sensació de fred és una miqueta més agradable. I el dijous que acabem l'any, doncs l'acabem amb fred, perquè tornarem a tenir temperatures baixes, amb un cel més ennuvolat però sense precipitació. Per tant, aquells que vulguin aprofitar aquests darrers dies de l'any per anar a esquiar a Masella, el consell seria, Anna, abrigar-se. Perfecte, Gemma, ens abrigarem aquí a Masella. Escolta'm, i avancem una mica més de cara a Cap d'Any, a dia 1, a Reis, com ho tenim això? Això ja queda una miqueta més lluny. Bueno, Cap d'Any, acabarem l'any començarem l'any com l'acabarem. Amb fred, hi ha un petit front el dia de Cap d'Any, el dia 1, torna a ser un front atlàntic i per tant arriba allò desgastat aquí a Masella, pot nevar una miqueta mantenint l'aire fred i el dia de Reis, de moment, ja saps que quan faig aquests pronòstics sempre dic de moment agafar-los amb pinces, sembla que el Reis, la nit de Reis, a part de regals a tots els que s'hagin portat bé, ens podria portar alguna sorpresa. Doncs esperem amb moltes ganes aquesta nit de Reis, amb sorpreses pel que fa a la neu i també amb bones notícies pel que fa a l'evolució de la pandèmia. Gemma, moltíssimes gràcies i ens retrobem dijous que ve, si et sembla. Doncs fins dijous que ve. Moltes gràcies per estar amb nosaltres una setmana més, encara que ara mateix molts de vosaltres sigui des de la distància. Esperem tenir bones notícies a final de les vacances de Nadal i que pugueu tornar a pujar aquí a gaudir de la neu i de l'esquí.